Bé, ara, sí? Entenc això, bé, anem a sortejar la nota de Fonsart, que és una nota del pintor que presentaven aquí, i anem a sortejar-la entre tots els assistents que han pogut venir a la inauguració. La condició pel tema, perquè toqui aquesta nota, és que estigui present la persona. Si en aquest moment ha marxat, no li podem donar. Hem de repetir fins que estigui present, ho podem entregar al mateix moment. Vale? No falta cap targeta, tots han posat targeta dintre, sí, perfecte, sí, doncs vinga, va. A veure, Posa, mira cap aquí, mira que t'agafi aquesta manera. Mira cap a dalt, no, cap a dalt. Així, això, mira cap a dalt. Així agafarà que té que agafar. Si no, no podem fer-ho bé, això. Espera, que s'ha agagat. Mira un. Sense mirar, igual. Molt bé, agafa. Alba Arqués. Hombre, l'Alba. On està? Alba, que t'ha tocat. Alba, que t'ha tocat. Si no està aquí, no la tornem a sortejar. Sí.